El tercer incendi que pateix Cala Saona en aquesta temporada turística i que des que ha començat al voltant de les 3:30 de la tarda ja s'ha estabilitzat fa aproximadament una hora. Albert Martínez es troba al lloc dels fets. Albert, quina és la darrera hora? Bon vespre. Doncs hores d'ara, dos helicòpters per l'aire i una 60ena d'efectius continuen treballant en l'incendi de Cala Saona. En total, s'han hagut de desallotjar unes 7 vivendes, però ja ens han dit que els propietaris podran tornar en les properes hores a casa seva. El mateix succeeix amb el confinament que ha hagut de patir un hotel afectat també per fum i en el que s'han vist afectats turistes i treballadors. Faria ja una horeta i poc que hauria finalitzat i que tot tornaria a estar en calma. S'estima que s'haurien cremat unes 10 hectàrees i l'origen sembla ser que podria estar situat aquí darrere, perquè tot just aquesta tarda vèiem com tècnics del Seprona precintaven tot just aquest punt. De totes formes, i com dèieu, l'incendi s'ha donat per estabilitzat a les 7:30 i s'espera que en les properes hores pugui donar-se també per controlat. Tot i això, durant tota la nit, membres d'Ivanat i també de bombers de l'illa continuaran remullant la zona d'un incendi, el de Cala Saona, que ha patit en aquesta àrea 3 incendis en poc més de 2 mesos. A les 3:30 de la tarda, l'Ivanat es posava en marxa per apagar el tercer incendi que pateix Cala Saona en el que portam de temporada turística. Ens han entrat bastantes cridades de particulars que donaven fum a Cala Saona. Curiosament, des de fa 2 mesos ja és el tercer incendi que tenim a la mateixa zona. Des del primer minut també hem fet un atac ampliat, igual que els anteriors incendis. S'han enviat mitjans d'Eivissa, que també estaven actuant un incendi a Sant Antoni, i després mitjans de Mallorca. En total, a la zona fan feina 18 brigadistes, 2 agents de medi ambient i 2 tècnics, 3 helicòpters, una autobomba i 5 avions. 2 d'aquests, un Canadair i un Air Tractor, pertanyen al Ministeri de Defensa. El fum de l'incendi ha obligat a desallotjar l'hotel de Cala Saona amb capacitat per a 200 persones. Hem fet el protocol que tenim del punt d'encuentro i anar desallotjant els clients tranquil·lament, amb tot el personal, pausadament. De fet, els treballadors d'aquest establiment han participat en les tasques d'extinció. Todavía está avanzando el fuego y está muy cerca del hotel, así que estamos intentando echar agua a los arbustos que hay cerca del hotel para que no venga hacia aquí el fuego. A més, la Guàrdia Civil també ha evacuat diversos habitatges. La policía ha venido y nos ha dicho de irnos y tenemos nuestras casas aquí al lado, detrás del pádel, detrás del hotel. El darrer foc que va cremar la primera setmana de juliol en aquest mateix punt va afectar un total de 10,2 hectàrees i el primer que es va declarar el mes de maig en va afectar 14. Els responsables de l'extinció calculen que aquest foc ha calcinat també una desena d'hectàrees.